Els alumnes del CEIP Tomàs Albert d'Albuixec han participat al taller de sensibilització ambiental La biomassa forestal, energies renovables en el marc del concurs ambiental escolar que desenvolupa la Diputació de València i que inclou distintes activitats pràctiques als centres on algun dels seus alumnes ha resultat vencedor del concurs. Ens han explicat alguns tipus d'animals que es mengen els arbres. És important tot el que estem aprenent per a cuidar el món. I damunt perquè és el Dia Mundial del Medi Ambient. El diputat de Medi Ambient, Josep Bort, ha visitat el centre per acompanyar els alumnes durant les activitats dels tallers i per fer entrega dels premis, els diplomes i d'un embolcall reutilitzable per dur esmorzar als distints alumnes participants en una jornada que ha coincidit amb la commemoració del Dia Mundial del Medi Ambient. Les escoles jo crec que és el cau on hem de treballar la conscienciació, la sensibilització de cara a mantenir un planeta en condicions per a que les generacions futures puguen gaudir igual que estem gaudint nosaltres d'esta vida que ens han regalat. No? La directora del centre ha mostrat la seva satisfacció amb el programa de sensibilització infantil. Estos tallers se'ls ha oferit la Diputació en premi a la participació de l'alumnat de quart, cinquè i sisè en el concurs de mediambiental de la Diputació, en el que estem participant ja diversos anys. L'edició del concurs ambiental escolar ha comptat amb la participació de quasi 3.800 alumnes de 73 centres de totes les comarques valencianes. Una altra cosa que heu parlat amb mi